Una nova activitat del que serà la 5a Fira Modernista de la nostra ciutat ve a presentar-se avui de la mà de Tessalín i del ballet de Gabriel Amador. Tinc al meu costat a la presidenta, Noemi Frag, i el propi Gabriel, que ara ens contaran o ens desgranaran un poquetet, sense fer spoiler, que estàvem parlant fa un momentet, el que serà aquesta activitat que proposen per a la nostra fira. Jo no interrompis més la seqüència, sols vull donar-vos les gràcies per participar un any més, l'any passat ja ho vau fer, i que siguin molts més, perquè això ho fem gran entre tots i sobretot les entitats que participeu. Així que moltíssimes gràcies i ànim. Va ser la primera participació de Tessalín en la Fira Modernista i, donat a les condicions del Covid, va ser un teatre estàtic i ens va quedar les ganes de fer un teatre itinerant, de recrear com seria una nit o una vesprada d'aquest Alcoi modernista. Aleshores anem a representar justament això, com seria aquesta vesprada d'un dissabte a Alcoi, en què es diria, què es faria, justament això anem a representar. Tenim un personatge principal que està a punt d'entrar a sa casa, però sempre li passa alguna cosa que se ho impedeix. I això és el que anem a representar. Com és un teatre itinerant, tindrem 3 ubicacions. La primera serà la plaça Ramon y Cajal, després una miqueta més a baix a l'altura de l'Albina i una miqueta més a baix en el Cantó Pinyó, i aquestes seran les 3 ubicacions principals d'aquest teatre itinerant. Nosaltres ja fa 3 anys que estem participant en la Fira Modernista. El primer any vam recrear els xiquets que repartien el periòdic i portaven la marca de lo que era Heraldo de Alcoi d'aquella època. I vam agarrar el periòdic i els vam fer en cafè, vull dir, perquè pareguera d'aquesta època, i la veritat és que estava superguai. Aquest any sí que va ser, anàvem ballant per tots els punts, després va vindre el Covid i vam tindre que parar. I l'any passat també va ser el primer any que vam col·laborar en Tessalín i vam recrear els dracs del Parc Güell, i entonces els portàvem en el braç i també vam disfrutar d'una manera, va ser més estàtica però superbé. I enguany, aquest any, col·laborant amb ells, li posem aquest toc de fantasia però sense anar-se'n molt, recreant algo històric i algo de lo que és modernista. I n'hi ha un dels quadres de Francisco Laporta que es diu Alegoria modernista i simula com si fos una fada o un àngel que porta un candil en llum. Entonces il·luminarem un poquet a la participació de Tessalín. Aquest quadre després es va utilitzar de forma com a imatge del paper de fumar. Entonces ja més unit al coi i al modernisme ja no podia ser. Així que això és la nostra participació i a més amb molta il·lusió. Jo crec que la Fira Modernista en Alcoi ha agarrat un rango impressionant i esperem que puguem participar molts anys. A les 6:30 és quan nosaltres estarem. Crec que el primer punt, no sabem, tenim 3 punts que ho ha explicat, no? Tot començarà a les 6:30 del dissabte en 3 ubicacions i la primera serà Ramon y Cajal i anirem desplaçant-se baixant tot el carrer Sant Nicolau fent este teatre itinerant acompanyat del ballet de Gabriel Amador.